Bé, bon dia a tothom. Espero que m'escolteu. Hem tingut i continuem tenint algun problema tècnic, però doncs, comencem la sessió, si us sembla. En primer lloc, doncs això, bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a aquesta primera sessió de l'any del 2022, que per nosaltres és molt important perquè és una sessió on tenim l'oportunitat de presentar-vos un dels instruments estratègics determinants de la nostra feina, com és la concreció en recursos de l'estratègia de l'àrea, que en aquest cas és el catàleg de serveis. En primer lloc, també doncs, manifestar-vos que estem molt contents i molt contentes de l'expectació que ha generat aquesta sessió. Tenim més gairebé 700 persones inscrites a la sessió, que suposo que us anireu connectant progressivament. I, per tant, desitgem, a part d'agrair-vos doncs, aquesta confiança i la confiança de connectar-vos en aquest espai comú, tenim doncs, el desig i la confiança del que els presentarem avui sigui útil pels vostres municipis, sigui útil també per les intervencions en els vostres territoris. Com us deia abans, avui aquesta sessió el que té com a objectiu fonamental explicar-vos el detall, la concreció i també les novetats del catàleg de servei d'aquest 2022, que, com dèiem també abans, doncs, el catàleg de serveis és justament això, és l'instrument operatiu que permet implementar i desplegar l'estratègia que vam definir a l'àrea des de l'inici del mandat. També aprofito en aquest moment doncs, per presentar-vos i donar la benvinguda també a les persones que m'acompanyen de l'àrea. En aquest cas, doncs, el Jesús Naharro, que és el diputat de Salut Pública i Consum, i també excusar la presència de la diputada d'Igualtat de Gènere i Feminismes, que és l'Alba Barrusell. També dir que ens acompanya doncs, la Teresa Llorenç, que és la coordinadora de l'àrea i que serà la persona encarregada després d'explicar-los en detall doncs, totes aquestes novetats i singularitats de l'actual catàleg de serveis que doncs, es presenta avui. Dir-vos, com us deia abans, que aquest instrument no és res més que doncs, el reflex del compromís que vam adquirir en el quilòmetre zero del mandat des de l'àrea. Aquest compromís d'implementar una nova estratègia vinculada a les polítiques socials per acompanyar els municipis en la seva, doncs, amb el desenvolupament de projectes i iniciatives que donessin resposta a les diferents necessitats de cada territori i de cada municipi. I que aquesta estratègia, com si recordeu, es va construir a partir d'un procés de reconceptualització. Per tant, hem fet tota una iniciativa de reconceptualitzar i actualitzar la lògica de les polítiques socials impulsades des de la Diputació de Barcelona, que va ser un procés, recordat també, absolutament participat i participatiu, tant per persones expertes de la nostra organització com de fora de l'organització, però també en diferents espais, doncs, amb les propostes i la participació de totes i tots vosaltres, els que veu voler fer-ho, des dels municipis, tant des dels càrrecs electes com dels equips tècnics. Per tant, tenim un instrument i una estratègia doncs això, consensuada i construïda conjuntament. I a partir d'aquesta estratègia, també recordeu, hem implementat canvis significatius a l'àrea. El primer canvi és la denominació de l'àrea. Sabeu que també doncs, fa uns mesos a la denominació de l'àrea ha passat a ser àrea d'igualtat i sostenibilitat social. En aquest procés, com dèiem abans, de reconceptualització i d'adaptació a altres marcs de referència a nivell global, com és l'Agenda 2030 i els ODS. Sabeu que estem parlant de sostenibilitat, com aquell procés que el que fa justament és implementar lògiques integrals i d'equilibri entre les polítiques socials, econòmiques i ambientals. Per tant, el concepte de la sostenibilitat ha de tenir aquesta triple mirada. I pensàvem, amb aquesta coherència amb els ODS i amb l'Agenda 2030, que la sostenibilitat social en aquests moments és la manera d'implementar, és la lògica d'implementar totes aquelles intervencions que han de donar doncs, resposta als nous reptes que s'han produït a nivell social i també des de l'impacte de la Covid, però també noves respostes als reptes de sempre, més actualitzades i amb altres perspectives, sobretot
amb perspectives comunitàries, amb perspectives d'apoderament dels veïns i les veïnes que puguin participar directament en la construcció de les polítiques que els afecten directament i també amb una lògica transformadora basada i sorgida des del territori. Aquesta, doncs, per tant, en primer canvi vinculada a la denominació de l'àrea, que diu també i que és coherent amb aquesta estratègia que estàvem impulsant. Un segon canvi també és amb la reorganització del propi equip, de l'àrea, en funció també de les noves línies, de les noves identificades i consensuades i també de les noves voluntats per implementar intervencions, sobretot, molt proactives i preventives i que, a part de tenir en el centre, òbviament, les polítiques de promoció social, les polítiques socials, les polítiques de salut i les d'igualtat de gènere i LGTBI, que són els tres grans blocs, per nosaltres és molt important i hem identificat dintre també de prioritats les polítiques de convivència, les polítiques de ciutadania, però també molt important incorporar la mirada i la lectura de cicle de vida. Creiem que aquesta mirada de cicle de vida, que els diferents moments vitals pel que passen les persones, els ciutadans i ciutadanes, necessiten també abordatges diferents, necessiten abordatges també doncs, que siguin coherents amb les diferents necessitats i realitats que han d'abordar al llarg d'aquest cicle vital. No? Per tant, parlem de polítiques d'infància i adolescència, posant molt d'èmfasi en l'adolescència com a cicle vital amb entitat pròpia, que ha estat, i totes i tots ho sabem, justament un dels moments vitals més impactats per la Covid, i implementant doncs, actuacions vinculades a com contrarrestem i a com reorientem els impactes emocionals que han rebut els i les adolescents als nostres territoris en aquest context tan complex pandèmic, però també les persones grans, les famílies, la diversitat familiar, entre d'altres. Per altra banda, a part d'aquests canvis estructurals, que després també a dintre de l'organització del propi equip, hi ha un element també de canvi important, que és justament les novetats del catàleg de serveis. I aquestes novetats del catàleg de serveis, lògicament, era que justament el finançament, els recursos de l'àrea estiguin, diguéssim, alineats, impulsessin doncs, i poguessin concretar en el territori doncs, aquells elements prioritaris que hem identificat i que hem consensuat entre totes i tots. Després hi ha tres elements molt genèrics, molt horitzontals i transversals, que creuen el plantejament d'aquesta proposta i que tenen a veure un que és per nosaltres també doncs, essencial, que forma part, o creiem que ha de formar part de l'ADN de la Diputació de Barcelona, i és que com a administració supramunicipal de la demarcació és estar al servei dels municipis, dels 311 municipis de la província. Això vol dir que, a banda, que aquest catàleg de serveis, també ja veureu com està estructurat, té un component també de, doncs, de poder adaptar-se i, diguéssim, concretar-se a mida a partir de les realitats i les necessitats de cada territori. Aquest estar al servei és una de les línies estratègiques de la Diputació de Barcelona que volem recuperar i que volem doncs, posar en èmfasi aquest municipalisme i aquesta aposta explícita per l'apoderament del municipalisme del nostre territori. La segona és molt important i és recuperar també un rol estratègic que havia tingut la Diputació de Barcelona, que creiem que en aquests moments és absolutament necessari, que és que ha de convertir-se, òbviament, també en una administració pionera, innovadora, posar sobre la taula tota la lògica de la generació de coneixements, de la generació de models, de la generació de noves propostes que després es puguin implementar i testar en el territori. Però tota aquesta feina que moltes vegades des dels municipis no podem fer perquè hem de donar respostes més immediates a les necessitats dels nostres veïns i veïnes, no hi podem renunciar, perquè en aquest moment el nostre territori, les nostres ciutats també necessiten doncs, d'elements innovadors, d'elements doncs, que apostin per noves metodologies i per nous models que, òbviament, després s'han de testar des de la perspectiva dels pilots i que després s'han de transferir a partir de la seva elaboració al reste dels territoris. I, finalment, com dèiem, també vinculat amb aquesta lògica de ser pioners i pioneres, és la innovació social. De fet, veureu que incorporem una línia estratègica dintre del propi catàleg de serveis per potenciar projectes i iniciatives vinculades i situades sobre aquest paraigües. Innovació social. Tot allò que sorgeixi, les bones pràctiques que sorgeixin des del territori, buscant noves lògiques, buscant noves respostes i buscant, sobretot, implicar, i és molt important, la generació d'aliances amb els agents,
amb el teixit associatiu, amb els agents socials i econòmics també dels territoris, perquè no solament òbviament estem, que sí, al servei dels ajuntaments, sinó que els ajuntaments és important són que generin ecosistemes locals proactius, ecosistemes locals propositius i que trobin aliances el més sòlides possibles amb els agents, amb les entitats, amb els diferents referents que estiguin treballant en els territoris i que també, òbviament, en cada territori són diferents. D'aquest marc tampoc em vull allargar més, però sí que volia situar-vos en quin context s'ha elaborat i es fa les propostes en aquest catàleg de serveis, que també hi ha un altre element per acabar molt important, i és que, com sabeu, en la proposta de reconceptualització vam identificar tres programes transformadors en els que marcàvem prioritats clares que ara sortiran i estaran explícites i es recolliran al catàleg de serveis. Un és treballar en els barris, posar el focus també d'intervenció en aquells entorns de seguretat vital que són les famílies i els barris en els diferents municipis i territoris de la nostra demarcació. Per tant, un focus de barris i de lògica comunitària, apostar, òbviament, per lluitar contra les violències masclistes i generar xarxes de municipis lliures de violències masclistes i promotors de polítiques públiques i d'iniciatives vinculades amb aquest compromís col·lectiu. També treballar una transformació dels propis serveis socials, impulsar noves maneres, i en aquest cas té que veure amb nous instruments per treballar la garantia de recursos, la garantia, la suficiència material dels veïns i veïnes més vulnerables, de les famílies més vulnerables. També treballar, impulsar, com es deia abans, les polítiques especialment adreçades a la cura, aquest nou replantejament del model de cures, i dintre del model de cures posar també l'èmfasi en dos, com dèiem abans, amb la solitud no desitjada i amb l'impacte en la infància i l'adolescència. I també, òbviament, treballar amb els àmbits de salut. Després, ara li passaré la paraula al nostre diputat de salut perquè jo ho expliqui més detall. I per acabar, perquè veieu algunes novetats que estan vinculades també al catàleg respecte als recursos que dedicarà la Diputació de Barcelona, en aquest cas l'àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, aquest any, el 2022, per impulsar tota aquesta transformació i tota aquesta implementació de l'estratègia de la que ens hem dotat i de la que ens vam dotar totes i tots plegats. Dir-vos que en aquest any, el 2022, el pressupost de l'àrea té un creixement de gairebé un 20%, concretament un 19,8% més que el 2021. En aquest cas, ha augmentat 8 milions d'euros. Passem a tenir un pressupost de 40, en aquest cas del catàleg de serveis, de gairebé 50 milions d'euros, de 49.750.000 euros, que dintre d'aquest global, hem destacar com a elements més importants el fons complementari, el tradicional fons complementari vinculat a les polítiques socials, que augmenta 3 milions d'euros. Passem dels 12 milions d'euros que vam recuperar, si recordeu, perquè havíem tingut una davallada, que vam recuperar l'any passat, els 12 milions d'euros, aquest any passem a 15 milions d'euros. Sabem que l'impacte de la Covid continua estant present i teníem clar que havíem de dedicar més recursos per poder potenciar i poder recolzar tot el gruix de les polítiques socials que s'han d'implementar als territoris. Dintre les polítiques de violència masclista també tenen un increment de 600.000 euros més, per tant, passem a tenir un pressupost més d'un milió i mig d'euros. Les polítiques també de promoció i prevenció en l'àmbit de la infància i l'adolescència, com us deia abans, que són prioritàries, es crea una partida nova que no existia, de gairebé mig milió d'euros, per tant, de 470.000 euros. Necessitem projectes en aquest àmbit. Totes i tots sabem les dades i els estudis que demostren que justament els infants i sobretot els adolescents han estat el sector de la població més o un dels més impactats per la Covid i que tenen impactes emocionals molt greus i riscos també psicosocials molt greus, i hem d'implementar polítiques i projectes en aquest sentit. I, per altra banda, també tots els projectes que tenen que veure amb la contrarrestar discriminacions tant en l'àmbit en el sector de la població de LGTBI com en l'àmbit de les dones. I aquí augmenten també 420.000 euros. Per tant, passen a tenir un pressupost de 1.440.000 euros. Els projectes barris, ja us com deia, la potenciació dels barris, el projecte pilot de barris
i comunitats com motors de transformació s'incorpora al catàleg de serveis i es manté la partida que teníem l'any passat amb un augment de 345.000 euros. A l'àmbit de sanitat, com dèiem, a l'àmbit de salut ambiental, seguretat alimentària i platges, que augmenta més de 300.000 euros. I finalment, com us deia abans, augmentem el 50% la partida vinculada als projectes d'innovació social, que passa a tenir de 200.000 euros a 300.000 euros. Aquest és, hi ha moltes altres coses, però aquest seria una mica a grans trets els que jo volia destacar perquè veiéssiu també la concreció a grans trets, quines són les singularitats i la concreció del que ara us explicarem com a catàleg. Ara, si us sembla, li passo la paraula també al nostre company, al Jesús Navarro, que és el diputat de Salut Pública i Consum, perquè us faci breument doncs, també quines són les singularitats en aquest àmbit. Excusar, com dèiem abans, a l'Alba Barnosell, que no pot estar amb nosaltres, però després la Teresa Llorenç també, òbviament, concretarà com deia abans, totes les novetats del catàleg en totes les àrees i en tots els àmbits. Moltes gràcies i, com deia abans, espero, sincerament, i desitjo que aquest catàleg i totes les propostes que us fem a través d'aquest catàleg us sigui útil i ajudi doncs, i us acompanyi a transformar i a dotar de recursos els més possibles als vostres municipis, en aquesta àrea, a l'àrea de les polítiques socials, a l'àrea de l'igualtat i sostenibilitat social. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Lluïssa, moltíssimes gràcies, presidenta. La veritat és que s'ha definit molt bé el marc en el que ens hi trobarem respecte a aquest nou catàleg de serveis i les millores que es proposen. I bueno, també volia fer un agraïment a aquesta massiva participació entre les tècniques i tècnics de la demarcació de la província per tal de veure en aquesta tan desitjada presentació que avui fem. En l'àmbit de la salut pública, vull destacar els recursos inclosos en el catàleg 2022 de suport perquè tots els 311 municipis puguin exercir les seves competències que tenim dintre de la matèria de salut pública. En aquest sentit, vull fer referència a un canvi en l'estructuració del suport econòmic que oferim en els àmbits de sanitat ambiental, seguretat alimentària i seguretat i salubritat a les platges. Aquests recursos, que abans s'oferien amb un sol producte, ara els trobareu diferenciats en tres recursos per facilitar-ne la identificació i ordenar millor l'acció dels municipis en aquests àmbits. Alhora, el recurs de seguretat i salubritat a les platges s'ha transformat en un fons de prestació i introduïm nous criteris de valoració més ajustats a la prestació del servei de salvament i socorrisme. Com deia, d'aquesta manera donem suport als municipis en l'exercici de les seves competències en matèria de salut pública. Però m'agradaria també recordar que oferim recursos en l'àmbit de la planificació de la salut pública. No oblidem mai aquest aspecte, com ara els informes dels indicadors de salut pública o els plans locals de salut, que són claus per avançar la construcció de municipis més saludables i més resilients. En aquest sentit, també són molt importants les activitats de promoció de la salut que mantenim en aquest catàleg de serveis 2022 per promoure hàbits i estils de vida saludables. No oblidem tota la pandèmia que estem encara patint i que hem de poder entendre i poder transformar i que són sempre essencials, sempre i especialment en un moment, com comentava, de pandèmia, en què els elements com l'autocura o la promoció de la salut emocional prenen una especial rellevància. En l'àmbit de suport de les polítiques de consum, vull destacar que mantenim recursos com les activitats de sensibilització en matèria de consum responsable, adreçades a col·lectius especialment protegits, els infants, els adolescents i les adolescents, les persones grans, persones amb diferents capacitats, etc. El teixit comercial i professionals municipals, el suport als serveis públics de consum, a les oficines municipals i comarcals, les visites periòdiques a les unitats mòbils d'informació al consumidor que tenim per tota la província i el servei de mediació al consum pel que seguim i seguirem apostant com una via de resolució en els conflictes de consum. Per tant, vull destacar l'aposta per la claredat i la continuïtat dels recursos en els àmbits de salut pública i consum per finalitzar i per poder seguir avançant vers municipis més saludables i més resilients, protectors dels drets que tenim com a persones consumidores. Vull, abans de terminar la meva intervenció, agrair tot l'esforç de l'àrea, dels companys i companyes que han fet i han treballat per dissenyar el que avui presentem durant molt de temps, que és aquest catàleg i les seves millores que avui oferim, adreçades a que tingueu tots els recursos possibles adreçats de la millor fórmula i per tal que pugui millorar
l'àmbit dintre de l'àrea de la igualtat i sostenibilitat social, a l'àmbit de la salut pública i del consum. Bé, sense més, li dono la paraula a la Teresa Llorenç i desitjo que aquesta sessió sigui de molt profit per totes i per tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputat, i molt bon dia a tots i a totes. En tot cas, intentarem ara una mica concretar-vos quins són aquests recursos als que abans feia referència la diputada Moret i el diputat Navarro, quins són aquests canvis, quins són aquests recursos nous que hem incorporat en aquest catàleg. I després, si considereu, podreu formular preguntes que respondrem tant els dos diputats com jo mateixa, com els quatre gerents d'Igualtat i Ciutadania, l'Helena Lledós, el Pep Muñoz, la Guida Obrador i la Cecília Navés, que també avui ens acompanyen. Us dèiem que abans la diputada Moret feia referència en la seva intervenció que ha estat un procés de reflexió, un procés de treball llarg, d'aquest pràcticament... a desenvolupar el que ara en aquests moments tenim, que és aquestes línies estratègiques, aquests projectes transformadors i també, abans feia referència a la diputada Moret, tot el projecte d'innovació social. Em sembla que hi ha algun problema en la connexió. No sé si em sentiu bé, perquè crec que la xarxa és inestable, per desgràcia, avui, tot i que estic a la pròpia Diputació, la xarxa és inestable. Em aneu sentint bé? Em diuen? Bé. En tot cas, us comentàvem, no? Vam començar tot aquest procés per desenvolupar aquests recursos que traduïen aquests recursos que donaven resposta a aquest marc estratègic i a aquestes línies d'acció amb impacte en els territoris i en la ciutadania. I ens situàvem sobretot en una fase encara de reflexió, de debat, de construcció, de definició i també d'experimentació i de proves pilot. Abans també feia referència a la Lluïsa, la necessitat d'innovar, la necessitat d'experimentar, la necessitat d'aprovar amb alguns ajuntaments, però la nostra voluntat era aquest any 21 avancem, fem aquestes proves pilots amb la idea que en el catàleg del 22, i així us ho havíem explicat, i així donem compliment a aquest compromís que havíem adquirit, en el catàleg dels serveis del 22 poguéssim fer ja un pas més enllà i poder oferir tots aquests recursos als territoris, a tots els ajuntaments, a tots els ens locals de la província de Barcelona. Evidentment, amb els procediments que calguin, les sol·licituds, les acceptacions d'acord amb els criteris que anem marcant, com bé sabeu, en cadascun dels recursos. A continuació, us intentaré presentar una mica quins són aquests nous recursos del catàleg, que responen tots ells a aquesta lògica que us comentàvem, aquesta lògica d'innovació, aquesta lògica amb aquesta idea de reestructuració de l'àrea i també de desplegament d'aquests projectes transformadors. Tindreu també a la vostra disposició, i ho tindreu penjat en el web, un mapa de recursos que el que fem és ubicar cada recurs en un àmbit o matèria. És a dir, no tant per gerències, que també ho tindreu, això en el catàleg, teniu el catàleg i teniu marcat en verd o en taronja quins són els nous i quins són aquells que hem modificat, però a més tindreu aquest mapa que situem en cada àmbit o matèria tots aquells recursos que des de la nostra àrea podeu tenir, com poden ser els serveis socials, la inclusió social, les polítiques en l'àmbit de la igualtat, de la salut, entre d'altres. Això entenem que us facilitarà també el coneixement i també us facilitarà la feina i també amb aquesta idea que teníem de trencar amb aquesta visió segurament fragmentada de les polítiques socials amb departaments estancs i, per tant, el que necessitem és promoure l'abordatge de polítiques des d'una mirada més integral i, evidentment, ajustada a aquesta complexitat social a la que fem referència constantment. Quins són aquests nous recursos del catàleg de serveis i el que abans també s'hi referien els diputats, la diputada i el diputat? Per una banda, en primer lloc, vull fer referència a aquest nou recurs que abans comentava també la diputada Moret, del nou recurs d'acompanyament als municipis i als ens locals de suport tècnic per impulsar aquest nou model
de garantia d'ingressos i aquestes oficines de gestió de les prestacions econòmiques. Aquest és justament un recurs que respon doncs, a un treball que hem fet tot l'equip tècnic d'aquesta àrea, conjuntament amb els ajuntaments, conjuntament amb electes, amb tècnics, amb directius, amb gent del món universitari que hi heu participat i ens heu ajudat doncs, a definir com ha de ser aquest recurs. Però aquest recurs, justament el que respon doncs, és aquest marc del projecte transformador del dret a uns ingressos bàsics, polítiques municipals de garantia d'ingressos, amb el que justament el que volem és impulsar un nou model d'atenció a les necessitats bàsiques, de manera que siguin molt més eficaç, molt més eficients i també que hi hagi una equitat territorial. En el marc d'aquest projecte, justament el que hem definit de forma participada en grups de debat, com us deia, doncs, amb regidors, regidores, responsables tècnics, etc., el que ha de ser un model de garantia d'ingressos que aposti doncs, per aquesta major eficàcia en les prestacions, per donar doncs, aquesta resposta a les situacions de pobresa, d'urgència social, que també un model que tingui una eficiència en la gestió amb oficines especialitzades i aquesta equitat territorial a la que feia referència en base doncs, a que sigui un model compartit i que també estigui, evidentment, fonamentat jurídicament. També hem avançat en paral·lel amb la recerca d'eines jurídiques, tècniques i tecnològiques per impulsar doncs, aquest nou model de polítiques de garantia d'ingressos i d'oficines de gestió. I també hem iniciat, com abans es feia referència, proves pilot en el territori, proves pilot d'acompanyament en l'implementació d'aquest nou model de garantia de rendes i d'oficines de gestió. Ho hem fet en 100 municipis i ens locals de la província, en els que ja tenim projectes inicials, i el que ens està permetent és generar un aprenentatge clau per definir doncs, aquest nou recurs en el catàleg. Per tant, què és el que trobareu en aquest catàleg de serveis del 22 respecte a aquest recurs? El que hem volgut és fer-lo extensiu a tots els ajuntaments de la província de Barcelona, que justament aposteu per un canvi de model en les prestacions econòmiques i, per tant, un suport i un acompanyament a aquest canvi a través de la definició del catàleg i de la modalitat de prestacions i també l'anàlisi de les millores en els reglaments d'aquestes prestacions econòmiques de caràcter social i també el desplegament, el suport al desplegament del nou model d'oficines, que això variarà. Estem veient que els models són molt diversos en funció de cada realitat territorial. Per tant, en això també és en el que us podrem ajudar a la definició de processos, de models organitzatius, de recursos humans, de disseny funcional o espaial. I, per tant, el que volem és propiciar doncs, aquest acompanyament en eines que ens permetin modernitzar i fer més eficaços i més eficients els nostres sistemes de prestacions econòmiques. També us faig un apunt en aquest sentit que just abans de l'estiu, si tot ens acompanya i la pandèmia, la maleïda pandèmia no ens ho torça, però abans de l'estiu també farem una jornada per compartir tot el material, tots els recursos que haurem estat treballant, totes les experiències que haurem estat treballant al llarg d'aquest any 21 per compartir-ho amb tots vosaltres i avançar en aquest tema. Segon tema o segon recurs que fèiem també referència i que és un recurs nou que també trobeu en el catàleg i que va vinculat en el marc d'una d'aquestes prioritats que feia referència a la diputada Moret, que és el projecte transformador cap a un nou sistema públic de cures en la comunitat. En aquest sentit, aquí hem desplegat tota una sèrie de recursos nous en el catàleg, que ara en tot cas us comentaré, que volen promoure doncs, aquest reconeixement de les cures i també un millor abordatge de les polítiques locals amb aquesta mirada flexible, amb aquesta mirada professionalitzadora, comunitària, que realment el que volem és apostar per la igualtat i per la corresponsabilitat. Un dels recursos que teniu de nou en aquest catàleg és el programa Nexes per l'atenció a la soledat no assistida de les persones grans. Amb aquesta idea d'articular una resposta compartida amb els serveis socials i amb el conjunt, no només amb els serveis socials, sinó amb el conjunt de l'Ajuntament, amb les entitats, amb els agents comunitaris, d'una d'aquestes problemàtiques socials, que és una de les grans problemàtiques socials que hem viscut i que encara s'ha visibilitzat i agreujat molt més amb tota la pandèmia de la Covid-19.
El programa, justament, el que aborda, s'aborda des de aquesta, des de la detecció fins a la intervenció a través de professionals que fan doncs, visites al domicili a persones majors de 65 anys que venen derivades de serveis socials o detectades per la comunitat, o bé persones majors de 75 anys que viuen soles i acompanyen a les que es troben doncs, en situació de soledat no volguda a través d'aquest pla de suport personalitzat. En aquest pla s'implica, a més doncs, dels serveis socials, com us deia, entitats, agents del territori, amb aquest objectiu d'enfortir doncs, aquesta xarxa relacional de les persones grans i el seu paper actiu en la comunitat. Hem fet aquí també aquest any 2021 algunes proves pilot. Hem implementat aquestes proves en 5 ajuntaments i ens locals i també hem fet un procés de valoració. Alhora, també hem fet el contrast d'aquesta experiència amb un fòrum d'experts i expertes que han creat específicament el tema de cures, gent procedent de diferents àmbits, des de l'àmbit de l'urbanisme, des de l'àmbit del treball social, des de l'àmbit de la filosofia, etc., que han constituït en el marc doncs, que us deia d'aquest projecte amb la idea doncs, de poder contrastar i, per tant, aquest recurs també l'oferirem en el catàleg de serveis pels municipis de més de 20.000 habitants i en també d'enfortiment de la xarxa comunitària. Un altre dels recursos del catàleg 22, un altre d'aquests recursos nous que es deriven d'aquest projecte transformador de cures, són els espais d'innovació en la prestació dels serveis socials d'atenció domiciliària. Es tracta d'espais de coneixement, de formació, de debat i acompanyament per poder promoure doncs, la reformulació de la prestació del SAT cap a aquesta atenció doncs, més integrada i amb més garanties de qualitat. En aquest sentit, a través del projecte transformador, hem fet també una recerca de tendències, de models, d'experiències innovadores de la prestació del SAT al conjunt de l'Estat i també a l'entorn europeu, i hem treballat amb un conjunt de recomanacions que hem estat contrastant també amb aquest fòrum d'experts i expertes que us comentava i que acompanya el projecte i també ho hem contrastat amb un grup de directives de serveis socials. I és a partir d'aquí que hem dissenyat doncs, aquest recurs de suport tècnic on compartirem de manera grupal coneixement amb persones expertes i experiències exitoses i oferirem en aquells casos en què ens ho sol·liciteu doncs, un acompanyament personalitzat a l'aplicació de processos d'innovació i de millora del SAT. També en aquest mateix àmbit de les cures voldria fer referència doncs, que si bé ja estava present en el catàleg de serveis del 2021, hi ha un recurs, suport i corresponsabilitat de les cures, que el que hem fet és ordenar-lo en 3 blocs de tallers que es constitueixen una oferta tancada. En primer lloc, els tallers que ofereixen doncs, eines de suport i acompanyament tant a treballadores de la llar com a entitats o xarxes comunitàries que treballen en l'àmbit de les cures. En segon lloc, tallers de sensibilització i formació per promoure el valor de les cures i la corresponsabilitat dels homes. I en tercer lloc, els de creació artística per donar valor a les cures i per recollir el testimoniatge de les persones que cuiden. Com veureu, en l'àmbit de les cures tenim doncs, diferents recursos en el catàleg que neixen, doncs, insisteixo, d'aquest projecte transformador que, juntament doncs, amb altres accions de coneixement, d'innovació i de sensibilització que estem impulsant, us podrem també compartir i aquí sí que ja tenim dates i us ho podeu anotar en l'agenda. Les jornades que tenim previstes pel 25 i 26 d'abril d'enguany entorn a aquestes polítiques locals, aquestes polítiques públiques de cures a la comunitat. Tercera, següent cosa, la que ja no sé si és la tercera, crec que és més ja que la tercera, però el següent tema, el que volíem fer no, referència com a novetat també en aquest catàleg de recursos,
i que també es feia referència a la diputada Moret anteriorment com una d'aquestes prioritats, que és tot el projecte transformador de barris i comunitats com a motors de transformació social, per treballar en aquestes àrees complexes amb situació aguda de desigualtat, de vulnerabilitat i que requereix doncs, aquesta resposta intensiva, d'aquesta resposta no només des de l'administració local, sinó també una resposta, evidentment, de treball interadministratiu. I, per tant, el que ens hem plantejat és aquest treball focalitzat en els barris, centrat en les persones i també en els vincles i en la cohesió social. El recurs porta el mateix nom que aquest projecte transformador. Enguany el que hem fet és ampliar-ho als municipis de la província de Barcelona majors de 50.000 habitants i que tenen un IPSO, un índex de vulnerabilitat social menor a 100. I, per tant, aquí, diguem, aquest projecte ha crescut doncs, fins a aquesta franja dels 50.000 habitants. Un altre dels àmbits en els que hi ha recursos nous és en l'àmbit de les violències masclistes. Com sabeu, tenim diferents recursos també de suport tècnic, de suport econòmic, de sensibilització en el catàleg de serveis, però justament arran d'aquest projecte transformador de la xarxa de territoris lliures de violències masclistes, us oferim doncs, un nou recurs amb l'objectiu de promoure un abordatge que sigui més compartit, un abordatge comunitari d'aquestes violències masclistes i amb la finalitat també d'anar creant doncs, aquesta xarxa de municipis que abordin doncs, la sensibilització i la detecció de línies compartides. Aquest nou recurs s'anomena doncs, xarxa de punts liles com espais destinats a informar, a sensibilitzar, a prevenir i atendre les violències masclistes i lluitar, evidentment, contra aquestes actituds i aquests comportaments sexistes que es produeixen doncs, en la societat, en les ciutats, en els espais, en els equipaments públics. Aquest recurs es pot ubicar doncs, en els espais públics. Parteix, segurament, en alguns el teníeu molt vinculat la xarxa d'aquests punts liles als espais d'oci. Hem volgut créixer, hem volgut reconceptualitzar-ho justament perquè entenem que hi ha d'haver una intervenció molt més enllà, no estrictament només en els espais d'oci, sinó anar molt més enllà en aquest sentit. I també aquí vam fer una sèrie de proves pilot, hem fet una sèrie de proves pilot en el 2021 amb 6 municipis per dur a terme doncs, aquest nou model de xarxa de punts liles que van poder funcionar al voltant de 1.500 persones de totes les edats. Han passat, des de l'experiència, s'ha pogut ajustar i oferir el recurs doncs, al conjunt del territori per seguir enfortint doncs, aquest repte, que és un repte clau pels municipis i pel conjunt de les administracions i de la societat, que és l'eliminació, l'erradicació de les violències masclistes. També us volia parlar d'un altre nou recurs, en aquest cas un recurs econòmic, que és el que també feia referència abans a la diputada Moret, tot el tema del finançament per la promoció i la prevenció en l'àmbit de la infància i l'adolescència. Com us comentava la diputada, volem justament posar el focus en el cicle de vida i en les necessitats específiques de cada etapa i per això hem emprès doncs, diferents accions orientades a la infància i l'adolescència, com és el projecte transformador d'infància i adolescència del risc a la igualtat, la salut i el benestar, des d'on estem treballant també amb un grup assessor de persones expertes i amb el que també en els propers mesos podrem anar contrastant amb vosaltres algunes de les propostes que vagin sorgint i també aquest nou recurs en el catàleg que abans referenciava la diputada, en el que pràcticament posem 500.000 d'euros, 470.000 euros de suport econòmic per concurrència competitiva perquè volem donar suport a actuacions que difonguin doncs, els drets de la infància, que difonguin, fomentin la participació infantil i adolescent, promoguin les ciutats amigables amb la infància i l'adolescència, garanteixin també l'accés equitatiu a recursos de suport, l'acompanyament a la criança, el foment de lleure i de l'oci inclusiu, o aquesta idea de lluitar contra qualsevol tipus de discriminació. Per tant, obrim aquesta línia per reconèixer, per posar en valor tots els projectes i el treball que es puguin fer en l'àmbit de la infància i l'adolescència des de l'àmbit local. En l'àmbit de la salut pública, i tal com avançava també el diputat Navarro anteriorment,
destacar aquí doncs que l'any passat es van aglutinar una sèrie de recursos en un únic recurs. Ara els tornem a separar. Per tant, us trobareu el recurs de sanitat ambiental, per una banda, pel control de plagues urbanes, de prevenció de la legionel·losi, el control d'aus urbanes i analítiques de piscines. Un següent recurs, que és el de seguretat alimentària, de suport al control sanitari d'establiments alimentaris, de producció, transport d'aliments, etc. I també hem creat un tercer recurs, que en aquest cas és un fons de prestació de seguretat i salubritat de les platges, adreçat, evidentment, als 25 municipis del litoral barceloní que tenen platges, que servirà doncs, per finançar el servei doncs, de salvament, de socorrisme, megafonia, retolació, abalissament de les platges i les campanyes també de protecció i promoció de la salut de les platges. Aquí el càlcul que farem de l'ajut es tindrà en compte doncs, els metres de platja vigilada, les hores de vigilància, el salvament, el socorrisme, etc. Per tant, aquest també és un dels canvis importants pel que fa a l'àmbit de salut. També fer referència a un darrer recurs que volia referenciar-me, que és tot el tema de la innovació en polítiques socials. També la diputada Moret feia referència abans a la necessitat, la importància de treballar a la innovació social i, en aquest sentit, des de la nostra àrea, des de l'àrea d'igualtat i sostenibilitat, també ho hem fet. Ens hem posat com una d'aquestes prioritats. Sabeu que l'any passat vam fer una experiència pilot d'un petit suport econòmic a projectes vinculats a la innovació social en l'àmbit de cures. Aquest any el que hem fet és l'ampliació de no centrar-nos només en les cures, sinó en les polítiques socials en tots els àmbits, no? Vinculades doncs, en aquest marc conceptual, ja sigui salut pública, serveis socials, consum, igualtat, diversitat sexual, de gènere, generacional, etcètera, etcètera, etcètera. I, per tant, aquí també comptem, com us dèiem abans, amb un pressupost. Sabem que és un pressupost ajustat, petit, però en tot cas és una prova pilot també que volem fer de 300.000 euros per aquests projectes que siguin projectes que responguin a aquesta idea d'innovació social. I perquè justament el que volem és apostar, motivar els ajuntaments per treballar en aquest sentit. A banda d'aquests nous recursos, vale, que això també els trobareu en el catàleg, ho trobareu penjat, els trobareu aquests nous recursos penjats en el web marcats en taronja. També ho trobareu en aquest catàleg, per fer-vos-ho fàcil, alguns recursos marcats en verd, que aquests recursos marcats en verd són alguns en els que hem fet ajustos. No són recursos nous, però són recursos en els que hem fet alguns ajustos, alguns canvis. Per exemple, ajustos en les denominacions per fer doncs, més clar i més concís el recurs, com per exemple el fons de prestació de finançament de programes de lluita contra la vulnerabilitat social i d'accions de la millora de serveis socials, que creiem que descriu millor el seu objecte, tal com abans o en la denominació que havíem posat el 21 havíem fixat. Per tant, creiem que amb aquest canvi de denominació per nosaltres més clar. I a més també fem un petit ajust perquè els municipis menors de 2.500 habitants puguin justificar-hi qualsevol tipus de despesa. Hem fet un ajust perquè els municipis menors de 2.500 habitants puguin justificar-hi qualsevol tipus de despesa de serveis socials. Deia també que aquest fons l'hem augmentat significativament, la seva dotació, que hem passat de 12 milions a 15 milions en aquest any 2022. I altres recursos també que hem ajustat la denominació i ho trobareu tot detallat doncs, en el document que us comentava, que trobareu tant el mapa, aquest mapa de recursos penjat en la web, com el catàleg de serveis. No? En tot cas, voldria destacar eines per a la planificació de les polítiques d'infància i adolescència, que abans feia referència a la infància en risc i que el canvi de denominació respon també doncs, a aquest canvi de mirada que hem fet referència reiterades vegades al llarg d'aquest matí, que posem la infància i l'adolescència com una etapa important del cicle de vida més enllà de les situacions de risc social. I també cal destacar el recurs d'avaluació d'eines de planificació de polítiques d'igualtat i per la diversitat afectiva, sexual i de gènere, doncs que canvia de nom perquè passa a incorporar el suport
a l'avaluació també dels plans LGTBI. Canvis també en el requisit poblacional d'accés, per exemple, el que comentava abans en el fons de prestació de barris, que hem passat a ampliar fins als ajuntaments de 50.000 habitants amb IPSA inferior a 100, el servei d'acompanyament professional als equips municipals d'atenció a les dones, que s'amplia per tots els ajuntaments i altres tipus d'ens. Abans era només per municipis de menys de 20.000 habitants, o els serveis d'intervenció socioeducativa, en què els municipis de menys de 10.000 habitants ho hauran de demanar a través del Consell Comarcal o àrea bàsica per garantir doncs, la viabilitat de les actuacions. També canvis en l'ordenació dels recursos per adequar-los doncs, al nou marc conceptual, per exemple, el recurs de projectes estratègics en l'àmbit de persones amb discapacitat i salut mental, que abans incorporava l'envelliment actiu, ara no l'incorpora perquè s'ofereix a través doncs, l'envelliment actiu dels projectes estratègics en l'àmbit de l'envelliment actiu, centrat doncs, en aquest cicle de vida i gestionat en aquest cas ara des de la Gerència de Serveis d'Igualtat i Ciutadania que dirigeix l'Helena Lladós. I el mateix doncs, succeeix amb altres recursos, com els espais d'intercanvi de plans locals d'acció comunitària inclusiva, les ciutats amigues de les persones grans, les eines per a la planificació de les polítiques d'infància i adolescència, els plans locals d'acció comunitària inclusiva i la dinamització de les persones grans. Aquests recursos passen a incorporar-se a la Gerència de Serveis d'Igualtat i Ciutadania des d'aquesta lògica que comentàvem del cicle de vida. També la creació de nous espais de millora per fomentar doncs, aquest intercanvi, la xarxa i l'aprenentatge entre municipis, com el nou que creem dins d'un recurs de projectes estratègics en l'àmbit de persones amb discapacitats. També ampliem la participació als espais de millora existents, com els espais d'intercanvi dels plans locals d'acció comunitària inclusiva, on justament ara el que fem també és participar, podran participar municipis que tinguin el pla en fase de disseny, encara que no estigui finalitzat. I recursos, també fer referència a recursos que deixen d'oferir-se temporalment, com és el cas de les auditories i intervenció als habitatges en situació de pobresa energètica. I m'explico, perquè justament ara estem en un procés de contractació per oferir el recurs de nou en el catàleg del servei que vindrà l'any que ve, el 23, però no obstant això, seguim prestant aquest servei i aquest any seguirem fent auditories i intervencions fins al juliol, anirem executant les que ja vau demanar l'any passat i que són 1.300, més de 1.300. També ajustos en la prestació d'algun recurs, com és el de supervisió d'equips de serveis socials i la supervisió per responsables tècnics de serveis socials bàsics, en què canvia la fórmula administrativa de contractació de les empreses que presten el servei, i que per això als ens locals que ja vau sol·licitar-ho el 2021 no caldrà que ho torneu a demanar, sinó només els que no vau demanar doncs, l'any passat. També esmentar que hi ha hagut algun petit canvi en la millora de criteris de registre de l'atenció social i el sistema d'informació dels serveis socials Èstia, i també en el cas del recurs de promoció de la salut que passa a establir-se un import màxim de 5.000 euros pels municipis fins a 1.000 habitants. I també voldria destacar doncs, l'increment significatiu. La diputada Moret ho feia referència a l'inici de la sessió del pressupost dels recursos destinats al finançament de les polítiques d'igualtat i d'erradicació de les violències masclistes que enguany estan dotats amb 3 milions d'euros, un milió més que l'any 2021. També veureu que hi ha canvis en les dates, en la data de sol·licitud d'alguns recursos, que trobareu també, ja ho veureu, indicat en el document de novetats que us comentava, que tindreu a la vostra disposició a la web i, per tant, no tindreu cap problema en trobar-ho. I la reformulació d'alguns recursos, com el d'assessorament en convivència, diversitat i cicle de vida, que aquest recurs el que fa ara és incloure un antic recurs. Veieu que la mirada és més àmplia, parla d'assessorament en convivència, diversitat i cicle de vida, però aquí també es podrà demanar el recurs que anteriorment hi havia que feia referència a la creació d'un servei de mediació ciutadana. Per tant, hem volgut
que la mirada fos molt més àmplia, aquest suport tècnic pels ajuntaments i que pugueu demanar tot allò que considereu vinculat a la convivència, a la diversitat i al cicle de vida. I ara, si hi ha per acabar, doncs aquests, diguem, són aquests grans canvis d'aquest catàleg del 22. Us dèiem, responen doncs a aquest desplegament d'aquestes línies estratègiques que hem fet al llarg d'aquest pràcticament d'aquests 2 anys i del treball que hem anat fent d'aquests proves pilot per poder desenvolupar doncs aquests nous recursos innovadors, transformadors pels ajuntaments, pels ens locals, amb aquesta idea doncs de compartir des d'una estratègia i d'una acció doncs compartida i poder fer canvis doncs en la societat, canvis també que arribin a les comunitats i als veïns. Hem fet també alguns ajustos en la denominació, en el calendari, l'ordenació i l'accés als recursos per ajustar-los doncs a les necessitats municipals i per fer aquest catàleg doncs més clar, ordenat i també alhora que sigui un reflex doncs d'aquest marc conceptual i estratègic de l'àrea. Us recordo doncs que tindreu aquest mapa web que abans feia referència per entendre la ubicació de cada recurs, per tenir aquesta mirada més transversal de les polítiques socials. I també dir-vos que compteu amb tot el suport de tot l'equip tècnic. Aquí hi ha els gerents, hi ha els caps de serveis, tot l'equip tècnic. Per tant, ara podreu formular, si considereu, algunes de les preguntes, que si podem us les resoldrem, però en tot cas, sabeu que per correu, per telèfon, presencial està sent més difícil últimament, però en tot cas estem a la vostra disposició per tot allò que necessiteu. Ara crec que passarem a les preguntes. No sé si ja tenim algunes preguntes. Sí. Val. Us formulo les preguntes i en tot cas intentarem anar donant, si són molt tècniques, les respondran els gerents. A veure, una de les preguntes que ens fa la Montse Ferrer de l'Ajuntament de Moià. El recurs econòmic de seguretat alimentària es pot sol·licitar per part d'ajuntaments de menys de 10.000 habitants? Si ja tenim el suport de la Diputació a través del recurs material de vigilància i control d'establiments alimentaris? Guida, respons tu, sisplau. Bueno, no sé si em veieu o no. En tot cas, responc a la pregunta de l'Ajuntament de Moià. A veure, efectivament, els dos recursos no són incompatibles. Val? En tot cas, si l'Ajuntament de Moià està rebent servei o suport, diguéssim, per la vigilància d'establiments alimentaris com a suport material, sempre i quan vulgui dur a terme actuacions addicionals en aquest àmbit i que no quedin cobertes per l'actuació de la Diputació de Barcelona, pot demanar el suport econòmic. És poc freqüent en municipis petits, però el pot demanar. Gràcies. A veure, una pregunta que formula la Esther Robles de l'Ajuntament de Badalona. Alguns dubtes, tot i que potser es parlaran al llarg de la sessió, número de fitxes màximes de cada modalitat, si tenim l'any anterior, perdoneu, perquè si tenim de l'any anterior les fitxes relacionades amb l'èstia, aquest any cal tornar-les a demanar per tal de tenir dret a l'assessorament o ja es donarà igualment? I respondrà el Pep Muñoz. I també, Pep, respecte al servei local de teleassistència, per exemple, el de la targeta moderna d'impacte social, es renoven cada any o cal demanar-los de nou? Molt bé. Hola, bon dia a tothom. Doncs bé, ràpidament, en referència a les preguntes que ens fa l'Esther Robles. Pep, a veure, pots respondre? Sí, sí. Se sent, Teresa? Se'm sent? Hola? Em sentiu? Vale, mira, en referència a la pregunta que ens presenten des de l'Esther Robles de Badalona, la limitació bàsicament és la mateixa cada any. Normalment és una fitxa de recurs tècnic, una petició de recurs tècnic per cadascun dels serveis, organis, serveis gestors. Dit això, tant el servei local de teleassistència com la targeta Moneder com el programa Estia no cal tornar-los a demanar. Són serveis continuats, de prestació continuada. Per tant, no s'ha de tornar a fer la sol·licitud. Només a excepció amb el tema de l'Estia, podeu tornar a fer la petició si el que voleu és una actuació específica en el que nosaltres denominem la millora del registre.
que això és un programa que trobareu que està en el catàleg de serveis. Però és a excepció d'aquest cas, per poder gaudir del servei de l'Estia, per poder gaudir de teleassistència o per poder gaudir de targeta moneder, no cal que torneu a fer la petició via catàleg. Hola? Sí? Continuem? Voleu que... Val. D'acord. Si us sembla, doncs, continuo una mica perquè hi ha diferents preguntes que ens hem feu formulat a nivell de benestar social i aprofito doncs, i vaig contestar-les. Vale? Val. En el tema de del tema Nexes, això ens ho ha preguntat molta gent. A veure, el programa Nexes va adreçat al conjunt de municipis menors i majors de 20.000 habitants. L'única diferència és que els majors de 20.000 habitants podeu fer la petició a nivell individual, però els petits, els menors de 20.000 habitants, l'heu de fer la petició via Consell Comarcal. Ha de ser el Consell Comarcal qui faci la petició. Per què ho hem fet això? Això ho fem per garantir, perquè si sou diferents municipis d'una mateixa comarca que esteu interessats en aquests productes, nosaltres la prestació d'aquest servei serà de manera agrupada, no serà de manera individual. Així com en els municipis majors de 20.000 habitants podrem fer una resposta individual, en el cas dels municipis menors de 20.000 habitants les farem per comarques. Per tant, tots els municipis menors de 20.000 habitants que estigueu interessats en aquest producte ho heu de fer via el vostre Consell Comarcal o ens supramunicipal. És a dir, si esteu escrits algun ens supramunicipal, com pot ser la Mancomunitat de la Plana... Elisenda, preveieu? Sí, hola? Vale. La podeu fer també per aquesta via. Vale? Per tant, aquesta seria, jo crec que aquesta és una pregunta que ens heu fet bastants municipis i així aprofitem una mica per aclarir-ho. Un altre tema que també veiem aquí que ens heu comentat. Municipis menors de 2.000 habitants i el programa, el que nosaltres dèiem abans, el programa complementari. El que ha comentat la Teresa i tornem a aclarir és que per aquells municipis menors de 2.000 habitants, els més petits, podeu justificar qualsevol despesa derivada de la cartera de serveis socials. Per tant, qualsevol despesa social. Això ho facilitem. Què ens ha passat? Ens ha passat que molts municipis petits ens heu manifestat al llarg d'aquest any dificultats perquè no teniu programes innovadors o programes de modernització o programes de digitalització de millora. Per tant, el que fem és aquests municipis més petits de 2.000 habitants facilitar-vos la justificació del programa fent això, que pugueu justificar qualsevol despesa que tingueu social. Val? Una altra pregunta que també ens fa l'Esther Meseguer de Cervelló és amb el tema dels serveis socioeducatius per a infants i adolescents. Fem el mateix. Sabeu que el servei socioeducatiu és un servei de cartera de serveis socials. Aquí fem el mateix que amb Nexes. Municipis menors de 20.000 habitants, la petició en temes de serveis socioeducatius l'heu de fer a través del Consell Comarcal. Penseu que el servei socioeducatiu és un servei de cartera, per tant, estan obligats a prestar-los als municipis majors de 20.000 habitants. Per tant, en aquests no hi ha problema. En els menors de 20.000 habitants, la nostra idea és poder-ho fer via Consell Comarcal. Donem la resposta. Per tant, les peticions que tingueu les heu de fer via Consell Comarcal. Vale? Últim dels temes, i ja deixo la paraula als meus companys. Ens esteu preguntant també amb el tema del recurs d'arranjaments d'habitatges. Arranjaments d'habitatges ja ens heu fet la petició l'any 2021. Ara començarem el programa. Ja tenim licitat, ja tenim les empreses que presten el servei. Per tant, està previst que al llarg d'aquest primer trimestre de l'any 22 començarem a fer ja tots els arranjaments que ens heu demanat l'any 2021. Per tant, també podreu començar ja a demanar els arranjaments de l'any 2022. Val? Si us sembla, ho deixo aquí, Teresa, i passo la paraula a altres companys meus i gerents que vulguin donar més respostes. Gràcies, Teresa. Amb referència a les preguntes que s'han adreçat de recursos adreçats a la Gerència de Serveis i Ciutadania, teníem a l'Encarna Sánchez, que deia si faríem 5 cèntims dels recursos sobre protocols d'assetjament als ajuntaments. Bé, en principi, els recursos, les eines de prevenció de la violència masclista, tenim els tres recursos que ja oferíem, que serien els protocols a l'espai públic, als espais d'oci i a l'intern dels ajuntaments, dels ens locals. I sí que tenim una novetat enguany respecte a l'any passat, que és que podem fer revisions parcials. És a dir, si hi ha hagut un canvi legislatiu o si ja s'ha de revisar algun circuit, aquest assessorament puntual també el faríem sense que hagueu de demanar tornar a fer el protocol sencer.
Aquesta seria la novetat, i que en qualsevol cas els ajuntaments que tingueu aquesta necessitat, poseu-vos prèviament en contacte amb la referent tècnica i podreu acabar de perfilar la petició concreta. Val? Després també... Elena, digues. Activa el vídeo. Val, és que no se m'activa. No se m'activa. Ara. Ara. Gràcies. Gràcies. Després també teníem la Sara Prados, que era una... ens formulava la pregunta sobre si el recurs de finançament per la promoció i prevenció en l'àmbit de la infància i l'adolescència, com es pot separar si també sol·liciten el de promoció de la salut. En aquest cas, en principi, el que us diríem és que ens poséssim en contacte amb nosaltres abans, tant amb la Gerència de Serveis de Salut Pública com amb mi mateixa, per veure exactament quin és el projecte que voleu presentar, si és que es pot compartir, si és que et pot fragmentar, bueno, per veure exactament de què es tracta i veure com li podem donar la millor sortida. Després teníem els punts lila. Sé que hi havia una... Sí. La Cristina Cruz, si podíem explicar una mica més el recurs de la xarxa Punts Lila. Bé, bàsicament el que tenim aquest any, com ha dit la Teresa, és, i també la Lluïsa s'hi ha referit, és aquesta aposta per treballar i per crear una xarxa de municipis contra les violències masclistes, i en aquest sentit el que fem és mantenir el que és el recurs tradicional que fèiem de Punts Lila amb la carpa que cedíem pels espais d'oci, i incorporem una nova opció, una opció 2, que seria un acompanyament a la creació d'una xarxa d'establiments on féssim aquesta feina, més enllà del punt lila concret, féssim aquesta feina de treball conjunt contra les violències masclistes. És a dir, no sol donaria informació des del punt lila, sinó que crearíem tota aquesta xarxa i tota aquesta dinamització, disculpeu, a nivell municipals. En aquest cas també hi hauria sessió de carpes i també hi hauria dinamització i també hi hauria una formació per establir aquesta xarxa que aniria a través de diferents establiments, com poden ser comerços, com pot ser el mercat, com poden ser centres esportius, etc. Aquest recurs està pensat per municipis de menys de 75.000 habitants. I teníem una altra pregunta de Sabadell, si no recordo malament, espereu-vos que estic mirant. Sí, la Neus Camacho de Sabadell, que preguntava com afectaria el recurs d'assessorament amb el programa de mediació. No afecta els ajuntaments que esteu amb el servei, amb el programa de mediació, amb el fons de prestació, continua igual, i aquest recurs de l'assessorament senzillament és per poder assessorar sobre diferents temes de convivència i diversitat, i també pels ajuntaments que no tingueu servei de mediació i tingueu interès en tenir-lo, per poder fer aquest anàlisi de viabilitat prèvia que, com sabeu, és necessari per entrar al programa de mediació. I en principi ja passaria la paraula als meus companys, i moltes gràcies. Bé, a veure, veig que aquí n'hi ha alguna respecte al programa Nexes. Pregunta si l'Esther Massaguer, de la Torre de Cervelló, pregunta si el programa Nexes només... de Cervelló, perdoneu, és. Si el programa Nexes només és per municipis majors de 20.000 habitants i els petits municipis menors amb urbanitzacions, amb disposició geogràfica, dispersió geogràfica, etc., com ens podeu donar suport? En tot cas, aquí, els municipis menors de 20.000 habitants, el que s'ha de fer és la petició a través del Consell Comarcal, de l'ENS supramunicipal, i la resposta que intentarem que sigui d'abast supralocal. No sé si l'ha respost l'Helena. Els municipis que van participar en el projecte pilot de la xarxa de Punts Lila, hi ha prevista alguna continuïtat pel 2022? En tot cas, el recurs ja és per tots els ajuntaments. Per tant, aquells que veu participar en el projecte pilot i voleu continuar participant, doncs podreu demanar aquest recurs.
també diu si demanen suport a l'Ester Massaguer, si demanen suport econòmic al recurs de promoció i prevenció a la infància i adolescència, moltes vegades va lligat a un curs escolar i no a l'any electoral del 2022. Podríem entendre que hi haurà continuïtat al 2023 per la cobertura fins al juny del 23, a la finalització del curs escolar. Nosaltres el que fem és treballar, diguem, per anys naturals, per tant, la cobertura és per aquest any 22. En tot cas, en el catàleg del 23, doncs, el planificarem. La idea és continuar-ho planificant, per tant, també ho podreu tenir, però treballem per anys naturals. On podem trobar l'avaluació d'experiències pilot del 21 per formular la Joana Bou? També dir-vos que es compartirà primer amb els municipis participants i posteriorment doncs, ho comunicarem a través de diferents espais i també els actes de presentació que farem i podrem compartir. No patiu que ho podreu tenir tant en els projectes, les activitats, el que s'hi pugui generar, tant en el web com a altres canals o amb les jornades que podrem fer. També la Montserrat pregunta en quins municipis s'ha fet la prova pilot de les oficines de gestió de garantia d'ingressos. La prova pilot s'ha fet a Manlleu, a Granollers, al Prat, a Sant Boi de Llobregat, a Sabadell i a Vilafranca del Penedès i al Consell Comarcal del Berguedà, que me'l deixava. També la Montserrat pregunta quins percentatges de finançament es preveu per aquestes oficines. Aquí nosaltres no aportem recursos econòmics, sinó que és un recurs tècnic per la definició d'aquests recursos. La Carme Carreras, de l'Ajuntament de la Llagosta, les oficines de gestió de prestacions s'adreça a municipis de menys de 20.000 habitants. Aquesta línia va acompanyada de suport material o econòmic o només és suport tècnic. Abans ho deies, només suport tècnic i s'adreça a municipis majors de 20.000 habitants i consells comarcals. Hi ha diverses preguntes en l'àmbit de salut. Li passo a la Guida perquè pugui respondre. I si queden preguntes pendents, perquè n'hi ha moltes, us les respondrem totes, no patiu. Guida, respons tu les preguntes de l'àmbit de salut i consum, sisplau. Hola, bon dia, Teresa, gràcies. A veure, no sé si em veieu gaire bé. A veure, teníem una pregunta sobre les auditories de seguretat alimentària. Val? A veure, podeu demanar suport per les auditories de seguretat alimentària mitjançant el recurs de seguretat alimentària i justificar la despesa de les auditories en aquest recurs, val? El recurs de seguretat alimentària. Després, també hi ha algú que pregunta en què consisteix el recurs plans locals de salut i si es pot demanar per un municipi d'uns 1.200 habitants. Sí, el podeu demanar per un municipi de 1.200 habitants. El recurs consisteix en un suport econòmic per l'elaboració d'un pla de salut en el vostre municipi i, en tot cas, doncs, inclou totes les fases de l'elaboració d'un pla, és a dir, tant la pròpia, diguéssim, el diagnòstic de salut i l'elaboració del pla, l'avaluació, la comunicació, etc. Més, també demanaven si els recursos de suport tècnic de control de piscines i establiments de piercings i tatús s'han de tornar a demanar al catàleg si ja es van sol·licitar l'any passat. No, si ja teniu el suport material concedit durant aquest mandat, no cal que el torneu a demanar enguany, perquè és un recurs de suport continuat. I després teniu la Conxita Font pregunta, les millores i manteniment de centre d'acollida d'animals no es poden justificar perquè són inversió, capítol 6. Efectivament, no es poden justificar. En principi, els recursos de catàleg no estan previstos per inversions, tal com dius. En tot cas, mirarem una mica això que comentes, però vaja, en principi no està previst que es pugui incloure capítol 6. I em sembla que no en tinc cap altre. No en tinc cap altre de moment. O no en veig cap altre, vaja. Perdoneu, però això no es veu gaire bé.
Doncs, com deia la Teresa ara abans d'acabar, doncs, entenem primer reiterar el nostre agraïment a totes i a tots els que us heu connectat, doncs, i per l'interès que ha generat aquesta sessió de treball. Com deia també la Teresa, les preguntes que no hem pogut respondre ara o bé altres dubtes que sorgeixin doncs els propers dies o les properes setmanes, estem a la vostra disposició. Connecteu amb nosaltres per la via que vulgueu. Ja sabeu que doncs, telefònicament, telemàticament, doncs, i com, a qui vulgueu, no? a la Teresa, als gerents i gerentes de les diferents doncs, de l'àrea i a nosaltres també, evidentment, els diputats i diputades estem a la vostra disposició. Com he dit abans, estem al servei, al vostre servei, i el que volem és justament que aquest catàleg i totes les aportacions i propostes que inclou el catàleg siguin el més útil possible al territori. Ja heu pogut conèixer les diferents novetats. Hi ha doncs, elements vinculats amb recursos materials, però també amb recursos tècnics. És molt important, ara estava sentint, per exemple, doncs les demandes que hi havia d'alguns municipis respecte al tema de les oficines de suficiència material. En aquest moment és molt important que és un tema de reorganització dels serveis socials d'actuals. És a dir, és un tema de repensar els serveis socials. Per això és necessari, en primer moment, un suport tècnic per definir el model. Doncs els municipis que estiguin interessats en aquest projecte, jo crec que, i a partir de les experiències pilots que s'han anat desplegant, que justament tenen aquesta lògica, significa un repensar i unes decisions profundes respecte a l'organització dels serveis socials, en aquest cas dels municipis. Però jo crec que aquesta primera tasca de repensar i de model i de suport tècnic és molt important. Per dir alguna de les coses que he escoltat a última instància. Només dir-vos això, agrair-vos, reiterar els meus agraïments i en nom també doncs, de l'equip polític i tècnic de l'àrea pel vostre interès, posar-me novament a la vostra disposició. Esperem doncs, això que els recursos i els projectes i sobretot les novetats del catàleg ajudin també a implementar i estructurar aquesta nova línia estratègica que, insisteixo, vol posar l'èmfasi en l'equilibri entre la part més proactiva i preventiva i també, òbviament, la part que desgraciadament encara hem d'implementar vinculada a la contenció de l'emergència, en aquest cas provocada majoritàriament pels impactes del Covid. Estem, insisteixo, doncs, oberts també a propostes, a suggeriments i a lògiques que tenen a veure també amb les singularitats i les especificitats del territori. Dir-vos també que, bueno, tot i la Covid i aquestes circumstàncies que estem patint encara, ja ho vam fer i ja ho vam iniciar al principi del mandat, però continuarem. Us vindrem a veure, que estem a la vostra disposició per mantenir aquestes relacions fluïdes a través de reunions i d'espais bilaterals, a través d'espais més d'aliances i de diàlegs entre, doncs, entre electes i també i tècniques, però vindrem al territori. Us vindrem a veure, vindrem a conèixer directament en les vostres realitats territorials quines són les vostres necessitats, quines són les vostres propostes i poder construir-les i definir-les conjuntament. I res més, moltes gràcies. Iniciem conjuntament aquest 2022. Esperem que sigui un 2022 doncs, positiu dintre de les circumstàncies. Jo confio que sigui l'any de, si no del final de la Covid, doncs d'unes circumstàncies en les que el puguem gestionar de la millor manera possible i el podem controlar. Moltes gràcies i doncs, continuem treballant plegats i plegades i ens tornarem a veure segur amb altres encontres i amb altres contextos. Gràcies.